ara mateix, al matí, la mare que el va parir, des del vell mig del Vallès, del Vallès emocional, el gran Germán. Bon dia, Germán. Molt bon dia a tots, benvinguts. Què tal? Bueno, avui amb el mestre al piano, sisplau, foli les tecles. Molt bé, doncs... Avui tenim algú preparat molt especial, que enllacem tres cançons conegudes i començarem... Tenim només 2 minuts i mig, o sigui que... Pim, pam, pim, pam, el Germán i l'Albert al piano, quan vulgui. Ara! Si tu ets un palillero o t'estimes més, fes nou. La millor manera de fer-ho és venir a prendre un brou. I agafant l'escalforeta t'ensenyaré el millor lloc. Vine amb mi, a poc a poc, pel que dir. Jo vull dir, és Marsella. La neu t'envolta, l'estació estrella d'aquest país. Posa't els esquís i abriga't l'orella. És Marsella, estació estrella. Bé, ara trec això, que és de Killers? Espera, espera, va. Quina toca ara? Oi, oi, oi. Canvi de roba. Canvi de roba. Americana. Vinga. Turquesa. Un, dos. El va parir, ens ho passem bé. Yeah! El va parir, sabem que ens falta algun cargol. Sortir la ràdio és un plaer. Que ens hi posem abans no hagi sortit el sol. Yeah! El va parir ja molt culer. Bueno, bueno. I un pobre noi de l'Espanyol. Escolta! Eh! Si vols trempar de bon matí, hey! Escolta bé el despertador. Continuar planxant l'orellota vol dir perdre's el bo i el millor. Ara! Renta la cara bé i fes-me cas. Vinga! Posa lleganyes, foligars, el matalàs. Si la Letícia s'ha operat del nas. Escolta'ns bé que xalaràs! Yes! El va parir, ens ho passem bé. Hey! El va parir, sabem que ens falta algun cargol. Vinga! Sortir la ràdio és un plaer. Que ens hi posem abans no hagi sortit el sol. Un entrepà i un got de vi. Olé. Aquí estem els del matí a full equip. Bon tomacarro i magalló. Cap a una tira i la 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 la. Un aplaudiment, sisplau! Aplaudiment!